Les nostres comarques estan a Fitur i com no podia ser d'altra manera també ho està Alcoi, que presenta dues propostes com és la Ruta BTT i la Fira Modernista. Estem amb Lorena Zamorano, la regidora de Turisme d'Alcoi, per a que ens conte un poc més. Bueno, Lorena, has pogut arribar a Fitur, com podem veure. Sí, enguany sí, no, crec que no passa per Alcoi cap problema, no ha nevat. Enguany sí, la veritat, en normalitat, estem així i tot molt bé. Hem dit que presenten la Ruta BTT i la segona edició de la Fira Modernista. Pots contar-nos un poquet com serà aquesta presentació? Sí, bueno, la presentació serà demà en la plaça, no així en el fotocol de Costa Blanca, sinó en la plaça central. A les 3:30 presentarem una cosa darrere l'altra, són al final dos vídeos. Un d'ells és el vídeo que ja es va presentar a l'opinió pública una volta que vam acabar la Fira Modernista, que la idea era fer aquest vídeo precisament per dur-lo a Fitur. I l'altre vídeo, que és en concret el de la Ruta BTT, es va gravar este cap de setmana passat. Gent que experta i que sol fer aquest esport es van brindar per a que poguérem tindre avui aquest vídeo de tota la ruta en imatges espectaculars, ja les veureu, i que presentarem d'ací un rato. Per què decidiu presentar aquestes dues propostes o què creu que pot atraure al Alcoi aquestes dues propostes? Aquestes dues propostes, com dia, es presenten perquè és un recurs que Alcoi té durant tot l'any. El modernisme, el patrimoni industrial i modernista d'Alcoi és una cosa que es pot veure tot l'any a Alcoi i per supost la natura, estem envoltats de natura i no sols la BTT, sinó que es poden practicar altres esports com senderisme, nordic walking, puenting, i un poc el que pretén Alcoi en aquesta estratègia que ja portem fent-la en Fitur, l'any passat també vam presentar el trail, recordeu, és això, desestacionalitzar l'oferta turística d'Alcoi més enllà de festes i del Nadal i per a que la gent pugui vindre durant tot l'any i ens reporti aquests beneficis el turisme durant tot l'any. Bueno, y he estado comentando aquí en el mostrador de Alcoi, aunque yo no he estado nunca en Alcoi, pero o sea, el otro día vi de televisión, pues, o sea, la retransmisión de la cabalgata de los Reyes, que fue muy original, que yo no la había visto nunca, o sea, la cabalgata esa, y fue muy espectacular. Sí, estuve en la cabalgata de los Tres Reyes, en la fiesta muy tradicional, con los pajes, con los reyes, con los camellos. Muy interesante. Bueno, subí un poquito en las montañas, que tienen unas vistas espectaculares. El centro de Alcoi es bonito, Antigua, y toda esa región de Alicante y Valencia son bonitos, creo. Un dels objectius és això, no? Desestacionalitzar un poc l'oferta i que no vinguen els turistes només en Nadal o només en festes. Sí, principalment és això, perquè és cert que l'oferta de Nadal i festes, ja ho veiem tots com ha estat este Nadal, que no volem que descendisca, sinó que continua augmentant, però sí que és cert que n'hi ha determinades èpoques de l'any que les empreses, els restaurants, els hotels estan ahí i necessiten també omplir i tindre certa estabilitat durant l'any que es permeta mantenir el seu nivell. I jo crec que l'oferta de natura, l'oferta d'oci durant tot l'any que representa el modernisme i representa és un bon factor per començar a explorar i començar a promocionar i que Alcoi no es conega només per festes, sinó que es conega també per la seva natura i els seus recursos. Tenim constància de que has tingut moltes reunions. Com han estat aquestes reunions? Estan profitoses? Sí, jo crec que sí. Fitur mos serveix, ja veus, per vendre el peix, que dic jo, però principalment per a conèixer noves propostes que estan fent en altres destinacions i que podem copiar i millorar. Sobretot també el tema de les noves tecnologies aplicades al turisme, que n'hi ha una secció en el pavelló 10, és expressament estan fent-se startups que estan eixint cada vegada noves i que aplicades al turisme estan donant molts bons resultats i jo crec que el futur del turisme està lligat a les noves tecnologies i nosaltres pretenem ser Smart City, pretenem ser ciutat digital i tenim que incidir en aquest camp. Hem tingut diverses reunions en aquest sentit, ens han explicat diversos productes que podem aplicar al nostre territori i en matèria de promoció turística, que també ens interessa, hem conegut diverses empreses que es dediquen a aquesta promoció a nivell nacional que volem començar a fer de valent.